comença el compte enrere per al 13è Congrés Nacional del PSPB-PSOE. En este procés participen els afiliats del PSPB-PSOE i dels joves socialistes del País Valencià. El 19 i el 20 de juny s'han de presentar les precandidatures. El període de recollida d'avals serà fins al 2 de juliol i es necessitarà el 10% de la militància. Aquelles precandidatures que superen el 10% seran proclamades oficialment candidats o candidates. El dia 6 de juliol començarà la campanya per explicar el projecte, que acabarà el 15 de juliol. El 16 serà el dia on la militància haurà d'escollir el secretari o secretària general. I el cap de setmana del 28, 29 i 30 de juliol es celebrarà el 13è Congrés del PSPB-PSOE.